contents de tornar a poder col·laborar en aquesta tercera edició, Javi. Això ho vam intentar que ens vindrà entre tu i jo. I tornar a acollir aquesta edició de la Novella Negra de Torroella de Mar. En primer lloc, felicitar totes les candidates a la Novella Negra de català i castellà. És un honor per un municipi tan petit com Torroella estar sensibilitzat i actiu amb els moviments feministes. Aquest festival literari tingui com a protagonista principal la dona. Moltes gràcies per considerar així, de totes molt contentes. Així mateix agraïm també un any més la referència al cartell del nostre estimat Xavi, que està tot maquillat aquí, això també és molt important. Aquí també. Fill il·lustre de Torroella, sí. Aquí darrere. La mano es gereu. També volem mostrar la nostra satisfacció perquè un any més aquesta activitat aplegui el bo i millor i la flor i la nata de la literatura negra de la nostra vida.